Mos deixa la notícia del dia i la Tercera Televisió vos pot anunciar que la presència de Marie Curie a la Copa del Mestre de Londres està ara mateix pràcticament descartada. De moment, Marie Curie torna a la competició després d'uns dies de descans obligatoris per recuperar-se de l'apendicitis aguda que va tenir la setmana passada a Xangai. Avui de matí ha fet el darrer entrenament a Manacó i tot d'una ha agafat un avió acompanyat pel seu equip. La primera aturada és a Cannes, on Nadal té avui un compromís publicitari. Després partirà cap a Basilea, a Suïssa. A la ciutat de Roger Federer disputarà la setmana que ve el darrer Masters 500 d'aquest any. La incògnita és si de Basilea partirà o no cap a París. El que sí que sabem és que l'operació d'apendicitis se programarà per abans o després del darrer Masters 1000 de l'any. És a dir, queda pràcticament descartada la participació de Marie Curie a la Copa dels Mestres de Londres, la gran cita del tram final de temporada. És l'única manera de poder començar l'any que ve, el 2015, completament recuperat. Això mèdicament ha bastat i ara és un tema de saber quan se fa l'operació, si se fa després de París, si se fa abans, si se fa... no ho sabem. Encara no hi ha data concreta, però la quinzena del 24 al 7 de novembre és segurament l'elegida per passar pel quiròfan i solventar d'una vegada el problema de l'apendicitis. Els símptomes, de moment, estan controlats. Bé, normal, estic bé, sí, que en aquest moment no tinc massa problema. He llevat el procés antibiòtic fa dos dies, dilluns vaig acabar i, bueno, un poc fluixet de defenses, però bé, en general, bé. Ahir mateix va començar a entrenar i avui Nadal ja ha posat rumb cap a Suïssa, la següent cita en el calendari. Sí, hem pogut entrenar una mica i ara veurem, hem d'anar a Basilea i després ja veurem com va. Els metges han dit que per tema d'apendicitis no hi havia problema, així és que anem cap allà a jugar. Enguany Nadal no vol faltar en el compromís amb Basilea, terra natal de Roger Federer, on no hi juga des de 2004. Com sempre, tenen la il·lusió de competir, i a part, si també siguen conscients que venen d'un altre procés, que està complicat, que no he pogut entrenar massa, i que també un poc l'expectativa d'intentar fer el millor possible, però sapiguem que són tornejos complicats per tot el que ha passat. Després de Basilea, Marie Curie té dues opcions: partir cap a París i disputar els Masters 1000 de París-Bercy o tornar cap a casa per operar-se. No sé, va dia a dia, no m'ha plantejat la situació, així que no diré coses que no sé o li passaran. L'operació, però, podria posposar-se a principis de novembre, després del darrer Masters 1000 de l'any. El que és pràcticament segur és que Nadal solucionarà aquest problema abans de la Copa dels Mestres, ja que si ho fa després no tindrà temps per recuperar-se i arribar a Austràlia amb garanties. En qualsevol cas, la segona part de l'any s'ha complicat més del que pensaven. Des de finals de juny, el número 3 del món només ha jugat 4 partits. Lo de Esquinell, pues, ens va fotre una part important de la temporada i ara això de l'apendicitis, pues, una altra mica així. És que res, preparem-nos per l'any que ve i veure si l'any que ve fem una bona temporada.